Els orígens del brot han estat, creiem que eren molt naturals, perquè el 1979, en plena lluita de les centrals nuclears que ja s'estava fent a Vandellòsu i tota la petroquímica que tenim al voltant aquí a 10 quilòmetres, va sorgir la necessitat de portar-nos a casa, com a mínim, productes agroecològics i sense toxicitats. Vam ser la primera organització de consum agroecològic de tot l'estat espanyol. El brot va ser el primer que potser vam tindre com a client. I doncs, bueno, és la continuïtat de molts anys que ens satisfà poder els proveir. La decisió de ser cooperativa era des d'un bon inici. El Brot és una cooperativa de consumidors. Ens ajuntem una sèrie de gent que tenim unes idees sobre la manera d'alimentar-nos i la manera de viure, més amb respecte a la natura i consum de productes de proximitat. Jo primer ho anava a comprar sense ser sòcia. Això des de fa 27-28 anys. Però després em vaig donar compte que valia la pena i em vaig fer sòcia. I des de llavors que estic venint, bueno, cada setmana vinc. És un projecte molt peculiar. És responsabilitat, territori, compromís, també justícia social, amb el sentit de que vingui un pagès d'aquí i compri les carxofes d'aquí és molt més pràctic que no me les compri jo de 300 o 400 quilòmetres més enllà. Produïm ecològic, sobretot perquè creiem que és el més adequat en quant a cultiu i el millor com pel consumidor, i, bueno, per la natura i per tot, no? Per la terra. I, bueno, i per preservar els cultius, les llavors i varietats que molta gent ja no coneix per culpa de les cadenes comercials i les distribucions que hi ha. Qualsevol productor que porti el seu producte aquí ha de tindre un preu digne. Ha de poder viure d'allò, que doncs ja han patit des dels anys 60 una despoblació i una desruralització, no, del camp, i volem que es mantingui, perquè sense el camp i els boscos no som res les ciutats. El valor és de... És com una simbiosi, o sigui, és una ajuda mútua, en definitiva, que el cooperativisme ja ho té.